Marc, el millor pa de pagès català de l'any. Explica'ns com l'elaboreu. Doncs com dic sempre i com expliquem sempre, partim d'un ingredient de molta qualitat, que és la farina. Després, de la farina ens permet fer una bona massa mare. A partir d'aquí, amassat curt, fermentació llarga. Sí que és important per mi el control dels processos de repòs i de fermentació. Aquí intentem ser bastant rigorosos amb les temperatures i amb els temps. I després, molt, molt important, una bona cocció, una bona sola, i que el pa agafi aquesta textura i que aquesta crosta el protegeixi. No és la primera vegada que us emporteu el premi. Què suposa guanyar aquest concurs? A veure, és un orgull immens pel projecte que és petit i modest de Montserrat. Després és una xute d'adrenalina i d'energia positiva. Després és una jornada amb comunitat de forners molt bons i és molt agradable parlar de freqüència de clients, de com espavilem el comerç i veure aquesta vessant més empresarial que per nosaltres és molt important també i veure com, malgrat les diferents localitats, tots tenim una mica les mateixes inquietuds. I vosaltres ja formeu part de la IGP Pa de Pagès Català des de fa molts anys. Sí. Què us suposa? Què us aporta formar part de l'entitat? És que estem totalment alineats. Estratègicament, el forn artesà és una solució de luxe, de qualitat, d'ingredient per un bé d'alta freqüència, com és el pa. El pa és un producte de consum diari i nosaltres estem donant el millor pa possible, el millor producte possible. La IGP és precisament això, és trobar aquells productes que venen d'un lloc determinat, que es fan d'una manera determinada i que maximitzen les qualitats organolèptiques i la salut associada amb aquests productes. Per tant, com dirien ara els moderns, és un matching perfecte. I aquest any la final ha estat a Banyoles. Què tal amb els companys? Com ha anat la final? Bé, és una final molt semblant a la que vam tenir fa 2 anys. Abans ho deia, que és molt curiós que el resultat hagi estat el mateix perquè ostres, són forners boníssims, grans professionals i al final el pa és un element viu. Avui ha passat això, si la féssim demà, vés a saber, el resultat seria completament diferent segur. I aquells forners que encara no formen part de la IGP Pa de Pagès Català, que els agradaria participar en el concurs, què els hi diries? Jo el que els diria és que jo entenc que la viabilitat del petit comerç està en la diferenciació per qualitat. La diferenciació per qualitat és partir de molt bon ingredient, el millor procés possible per tenir el millor producte. I aquestes 3 coses, la IGP és una associació que encaixa perfectament. Llavors, és un paraigua en el que es poden aixoplugar, en el que s'hi poden agafar, del que poden treure coneixement, del que poden guanyar notorietat i que, per tant, endavant. Marc Casamitjana, Montserrat Fornés, enhorabona i moltíssimes gràcies per estar de nou amb aquesta final a Banyoles. Gràcies, Marc.